frente de la pared del mundo y continuará a llevar la danza. A ver, levanta el brazo. Ah, ya te veo, ya te veo. Ya te veo, ya te veo, ya voy. La última de que es la però no vam poder pujar i la Marta va dir que no va tampoc. Més o menys que va funcionar-ho perquè li sabia greu i va mirar si aquesta idea va buscar per casa tot. No, perquè no estaven al mateix lloc. La Marta estava en Partidal, que feia una exposició a la nit amb unes amigues i ells van acabar.